Les Falles tornen a Turís. Del 23 al 26 de març, els veïns i veïnes de la localitat de la Ribera Alta han pogut gaudir de moltes activitats en una festa fallera que ha sigut un èxit per a tots els protagonistes. Molt bé, molt content. El temps ens ha acompanyat, que era el principal, i també la participació, molt content. Dóna molt de goig, perquè tot el treball dels nostres companys de Junta Local Fallera i tot el treball que hi ha darrere d'organització, d'empleats públics, de l'Ajuntament, te dona satisfacció de veure que està així tot bé, que està tot preparat i que arribés. Aquestes dates tan senyalades són molt importants després d'una pandèmia tan dura que hem viscut i cal eixir al carrer a passar-ho molt bé. La setmana va començar amb la nit de la planta i la nit d'Albaes, on l'alcalde Eugenio Fortanya, juntament amb el seu equip de govern, van visitar les 5 comissions de turisme per a realitzar aquest acte tan folclòric i tradicional. És molt màgica perquè és la primera nit i la gent ho agarra amb molta força, també quan se va a cantar als casals de totes les comissions, als falleres majors, doncs és molt entranyable. Aquests dies han comptat amb un ampli programa d'activitats per a tots els públics. Sí, està tot molt ple d'activitats, entre mascletades, castells, després tenim també cada acte de cada falla que és molt peculiar, cabalgada del foc, el correfoc, també els moros i cristians tenen senyes d'identitat molt boniques i cadascuna típiques i això li fa que tinga molta diversitat. La parada mora, el correfoc, en els altres pues, fan disjoques, bueno, molta festa, per la vesprada passar carrers també, dissabte i diumenge mascletades, l'ofrena, el dissabte per la vesprà, per la nit, bueno, el dissabte per la nit apoteosi, en la panorama i la Monte Carlo, bueno, esperem que vinga molta gent i bueno, la veritat que se ho passen bé i el diumenge ja pues, en la crema, no? Que s'acaba les falles i comencen les de l'exercici que ve. La veritat que és un cap de setmana frenètic. El dissabte va ser el torn de l'ofrena a la Mare de Déu, un acte molt arrelat en la localitat on els fallers i falleres de Turís van engalanar el municipi amb els seus millors vestits d'indumentària valenciana. En Turís se viuen molt intensament les falles i bueno, per dies com avui que ve molta afluència de visitants del món faller en general, té moltes juntes locals, moltes comissions agermanades en el del poble. La veritat és que és una festa fallera pues, molt bonica. Teníem moltes ganes de que arribara aquest dia tan important per a nosaltres, així un dia esplèndid, de bona temperatura, i els carrers del nostre poble estan molt plens de molta gent, que això li dona molta calor i molta harmonia al poble. Turís va demostrar un any més ser una localitat acollidora. En l'ofrena varen participar tant les falleres majors de València i les seues respectives corts d'honor, com les juntes locals i moltes comissions convidades d'altres municipis de la província. Preparats o no, ho intentem perquè avui esperem moltíssima gent i bueno, procurarem fer-ho el millor possible per a que tota la gent se senta a gust en Turís, disfrute dels falles i del poble de Turís en definitiva. Som un poble molt acollidor i les portes de tots estan ben oberts per a que vinguin així a disfrutar del nostre poble i que s'emporten el millor de nosaltres. El diumenge, Turís va posar fi a la seva festa fallera amb la crema dels monuments grans i infantils. Un any més, la localitat de la Ribera Alta ha tornat a ser el focus principal de la festa fallera en tota la comunitat valenciana.